Destruïu els meus llibres, els meus papers, que no reste cap senyal del meu pas per la terra. Cremeu-ho tot. Cremeu-ho tot. Aquestes són les meues darreres paraules, la meua darrera voluntat. Muller, fills, amics remots que m'agrada pensar que encara tinc. Mai no he pensat que amb els meus textos contribuïa a l'escàndol, la corrupció, la perdició del jovent. No accepte cap dels meus càrrecs que en aquest sentit m'han estat fets. No accepte la meua condemna, que és excessiva i injusta. Però cremeu, us pregue, els meus papers, els meus llibres. Esborreu els meus versos, esborreu el meu nom, esborreu-me també de la vostra existència, dels vostres cors, dels vostres ulls. Que tot siga com si jo no hagués existit. Hi hagué un moment llunyà en què vaig pensar en la possibilitat d'ésser allò ingenu, impúdic, que hom deia immortal. La meua vanitat o la meua il·lusió eren aleshores molt grans. Condemnat a un exili que sé que no meresc i contra el qual no puc fer res, vull que s'entenga que això que us demane no és més que un acte de protesta, l'únic que potser m'està permès encara. Enceneu una gran foguera a Roma, al centre de la nit. I quan el Cèsar pregunte què és això, a quin sant aqueix foc, calleu. Guardeu un silenci molt digne. No digueu el meu nom, el nom de les meues obres. Que el diga ell, en tot cas.